Abans que res, agrair la invitació a participar en el seminari. Jo plantejaré algunes, no faré una història resumida de Taiwan, no, del conflicte, sinó marcaré alguns punts, alguns escenaris que tenen una influència i també posant de relleu en certa mesura el Taiwan com a subjecte polític i històric, perquè de vegades quan es parla d'aquestes qüestions es parla dels Estats Units, de Xina, etc. I Taiwan és com si fos un escenari de guerra, diguem-ne, o una mena de camp de batalla sense agència, per també posar-hi perspectiva. Llavors, faig una distinció, que pot semblar una mica pedestre, però entre podríem dir, aquelles variables en joc, aquells factors, aquells processos històrics que han succeït i que tenen alguna influència o que marquen fins a un cert punt el present, que tenen alguna... no el determinen, i que també generen punts de controvèrsia, i l'altra que seria la dimensió més discursiva, és a dir, com els diferents actors en aquest conflicte o fins als analistes usen aquesta història o en parlen, ja sigui per legitimar narratives internacionals, posicions o accions possibles o posicions actuals, o bé per crear dinàmiques de cohesió interna. Com usen la història uns i altres, això també d'alguna manera, i com de vegades hi ha un punt de barbaria o d'exageració, d'omissió, això és el que passa sempre en qualsevol present que rellegeix el passat i l'ús del seu ús. Llavors, d'entrada, també que és una qüestió que ens hi aproximem o s'hi aproximen des de diferents escales. Hi ha una escala, podríem dir, de la perspectiva de la República Popular de Xina com a un problema intern. La narrativa és que allò és un problema, una qüestió interna de la República Popular de la Xina, que Taiwan és una província i que cal que aquesta província se subjecti a la legalitat de la República Popular i pot fer dialogant, negociant, etc., però amb un ús de la força en cas que això acabés no produint-se. La segona perspectiva és la perspectiva bilateral, que és més aviat la perspectiva taiwanesa, però també en certa mesura la xinesa, en el sentit que és una bilateralitat, podríem dir, la perspectiva xinesa, que és sempre jeràrquica, asimètrica, és a dir, d'un estat amb una província. La perspectiva bilateral, que sovint ha tingut Taiwan i que ha generat que les papes, després entrarem en les converses que hi ha hagut històricament, etc., és quan, a partir del moment en què hem volgut parlar d'estat-estat, de República Popular de la Xina a República de la Xina. Després entrarem una mica a veure què vol dir aquestes coses. Però hi ha un sentiment més de bilateralitat o de ser subjecte polític, de ser subjecte històric, que parla amb un altre per entendre's, per no entendre's, per fer el que sigui. Però, evidentment, també és una qüestió que afecta, que té una perspectiva regional, és a dir, que afecta i que té una implicació amb Japó, Austràlia, etc. I, de fet, quan anem a la història, marcaré dos fets que semblen que no tinguin res a veure, però que són decisius en l'impacte que té sobre el present, que són dues guerres que no passen a Taiwan, que és la guerra de Corea i la guerra de Vietnam. I totes dues són decisives en marcar l'escenari del present, després hi entrarem. Per tant, el que passa a la regió marca el que hi ha allà. I finalment és un problema també, evidentment, global, per això també ens preocupa i ho veiem com una cosa remota, que és perquè hi ha una implicació als Estats Units, que hi és actiu des de dècades, perquè en l'emergència de la Xina, en l'escena global, doncs hi ha un intent dels Estats Units de frenar-ho, de no canviar l'estatu quo, i en els últims anys s'ha passat del retoricisme i l'exabrupte de Trump, però que més aviat marxant del tractat transpacífic li obria la porta a Xina que marqués influència, a les estratègies ara de Blinken i de Trump i de Biden de generar xarxes de complicitat amb grups, diguem-ne, més o menys formals i més o menys estables, com és l'AUKUS, que és Austràlia, Anglaterra, o el Regne Unit i Estats Units, per generar una mena d'aliança, doncs, que implica venda de submarins nuclears, o el QUAD, que és aquesta quadrilateral amb la Índia, també Japó, Austràlia i Estats Units, també buscar una mena d'aliances de contenció o de dissuasió a qualsevol aventura xinesa que pogués tenir al camp militar. També tot això són regles, ara entro realment a parlar teva. També podem parlar o veure que hi ha un èmfasi que té a veure amb les relacions internacionals, que després en parlar,
però també per les implicacions econòmiques i tecnològiques que fa que també això globalment tingui impacte. Pensem que, com a mínim, això hi ha diferents estadístiques, però com a mínim el 21% dels contenidors de mercaderies que circulen pel món passen pels estrets de Taiwan o pel davant o pel darrere, és a dir, per una o altra banda, i que per tant tota la producció industrial, etc., no només de Taiwan, sinó també de la Xina, del Japó, Filipines, Corea, etc., si deixés d'arribar, i per exemple els medicaments, el 80% dels medicaments que rebem o que es venen d'allà, és a dir, que implicaria un desgavell, qualsevol conflicte, qualsevol bloqueig en aquesta regió implicaria un desgavell econòmic global sense precedents, que seria exponencialment més alt que la guerra de Rússia i Corea, i Ucrània. Per posar un exemple també que s'ha duit davant, de vegades és no només és els contenidors plens de catxivatges i d'objectes, sinó els semiconductors, els xips, que fan que l'any passat estigués la SEAT parada mesos perquè no arribaven, el 65% es produeixen a Taiwan, el 90% dels més petits, és a dir, els de 3 nanos, 4 nanos, 2 nanos, només els poden fer a Taiwan. La TSMC, aquesta empresa de semiconductors, fabrica el 55% dels... I per tant, tot això ens marca com és un lloc estratègic per l'economia mundial, perquè semiconductors vol dir cotxes, iPhones, iPods, neveres, satèl·lits, tot el que tingui algun tipus de... I per tant, tot això afecta mundialment en qüestió. Quan parlava també de l'esfera regional, cal també embarcar que les ambicions o les reclamacions xineses sobre Taiwan, sobre la legitimitat o la sobirania que pretén o que planteja la Xina sobre Taiwan, se situa en una reclamació més àmplia, que és la de que tot el que hi ha dintre d'aquesta línia vermella, totes les illes que estan a dintre i les aigües territorials, li pertanyen. I això, els mapes xinesos actuals, si no tenen això, doncs són podrien correctes, hi ha aquesta reclamació, i també implica que uns i altres, Taiwan, Xina, Estats Units, van construint el que són petits arrecifes i illots, aeroports militars, etc. És a dir, que hi ha una mena de disputa. Per què aquestes aigües? Perquè per aquí circulen això, tots aquests contenidors, també perquè hi ha molt de petroli que al moment no és exportable, però vés a saber algun dia sí, és a dir, que és una cosa... I de fet aquesta reclamació ve d'abans, ve de quan la República Popular Xinesa encara no s'havia fundat. El 1946 la República de Xina, la de Kuomintang, la de Chiang Kai-shek, ja va plantejar aquesta qüestió, ja ho dèiem dels 11, perquè també incloïa algunes coses de Vietnam i després sobre l'aigua va retirar, però és una reclamació d'aquestes aigües territorials que estan a tocar de Filipines, etc. Bé, això és una prèvia, i després hi ha una altra prèvia, diguem, el fet que d'alguna manera influeix sobre aquesta qüestió, més enllà del que centraré, que és el fet taiwanès, podríem dir la dinàmica de dos, podríem dir, messianismes històrics, és a dir, dos dinàmiques històriques que es planteja que tenen una missió. I en el cas històric, en el cas xinès, especialment en l'última dècada, el Partit Comunista Xinès, sota Xi Jinping, es planteja que té la missió històrica de rejuvenir la pàtria, la nació, d'unificar el país i de fer-ho... I això ha canviat el discurs. L'última dècada hi ha un èmfasi en aquesta mena de messianisme històric, de complir una tasca que té ara amb els 100 anys del Partit Comunista, no sé quin aniversari, és a dir... I per l'altra banda hi ha el messianisme històric excepcionalista nord-americà, que ja va definir Alexis de Tocqueville, etcètera, de tenir la missió de garantir les llibertats i la democràcia pel món. És a dir, que també es troba en aquesta manera, i que això és un factor d'atenció latent o d'activació de... Bé, entrem en Taiwan. Taiwan és el nom que li donem habitualment, però el nom oficial, el nom com a entitat política, és la República de Xina. També era coneguda com a Illa Formosa, perquè és el nom que li van posar els portuguesos al 16-17, Illa Formosa, els espanyols els documents deien Isla Hermosa, són noms que ha tingut i Formosa sí que s'hauria fet servir més. Però és una illa doncs, que està a tot just 180 quilòmetres, més o menys, de la costa xinesa, que no només inclou el que és aquesta República de Xina o Taiwan, la illa sencera, sinó també la illa Pescadores o Penghu, i també dos petits illots molt, molt pròxims a Xiamen i a la costa xinesa, com són Qingmen o Machu, etc., que estan a tocar gairebé a 10 quilòmetres, a 5 quilòmetres, és a dir, que estan gairebé al costat i són
controlats i formen part de la República de la Xina. Avanço, diguem-ne, que d'alguna manera, l'illa és una illa molt muntanyosa, fins i tot amb aigües amb neus trompetes en alguns punts, i que té la població sobretot concentrada a la costa que mira la Xina. I en canvi a la costa, diguem-ne, que la part muntanyosa que allà ve va al Pacífic, és també on es concentra les minories ètniques i on hi ha menys... I ara, per exemple, últimament se n'ha parlat a nivell estratègic perquè l'estratègia de l'exèrcit taiwanès era posar aquí les bases i perquè se sentien més defensat per aquestes muntanyes, i justament amb els nous amb el nou armament xinès, el que estan fent és començar a entrar a la part darrere també, i bueno, us havíeu amagat aquí, doncs ara us mirem. Bé, per què és República de la Xina? L'imperi xinès cau el 1912 i es funda una república, la República de Xina, que és la que governa més o menys com pot, perquè és un estat fallit, perquè hi ha els senyors de la guerra, hi ha la situació semicolonial que segueix, perquè hi ha la invasió japonesa, però bé, hi ha una continuïtat i el partit governant és el Kuomintang, KMT, liderat per Chiang Kai-shek, i aquest és el règim, diguem-ne, dominant a la República de la Xina. És un dels nacions fundadores de la ONU. Aquí veiem la bandera, això és el moment en què s'està en guerra contra els nazis, veiem la bandera soviètica, americana, etc., i la bandera del Kuomintang, que és la del partit i també és la de la República de Xina. Això, diguem-ne, que és l'escenari, diguem-ne, però també hi ha una revolució en marxa, tot i que el Kuomintang, el Partit Nacional Xinès, inicialment els comunistes, als anys 20, al principi, abans del 27, tenien doble militància i fins i tot Mao va ser militant del Kuomintang, del Partit Nacionalista Xinès. El 27 es produeix un divorci, un trencament, i es comença una revolució. I aquesta revolució acaba triomfant. Ara hi arribarem. Fent una síntesi ràpida que aniré desenvolupant dels factors històrics o alguns dels factors històrics rellevants del fet Taiwan. Un és, no, potser no gaire significatiu, però que és el fet que hi ha una civilització tardana. És a dir, que Taiwan entra a l'esfera xinesa a finals del segle XVII. Efectivament, és a dir, a mitjans del segle XVII hi ha un règim, diguem-ne, de la família Alcan del Zeng, que és una dinastia Ming rebel que se situa allà, però és a finals del segle XVII. Està a 180 km de l'imperi, sabien que existia des de la dinastia Han, havien fet mapes, havien fet incursions, però no els havia interessat. Allà hi havia quatre salvatges, entre cometes, austronesis, com els de Filipines, el més semblant a Taiwan era, podríem dir, Luzon, l'illa del nord de Filipines, i, de fet, formalment, abans hi van haver holandesos i espanyols que xinesos a Taiwan. És a dir, els espanyols hi van estar al nord de Taiwan, els holandesos al sud, en aquest moment en què les potències occidentals imperials estan arribant per allà, les companyies d'Índies, els espanyols des de Filipines, és a dir, del segle XVII primer hi ha espanyols i... Però bé, a finals del XVIII hi arriben, del XVII hi arriben els xinesos. I Taiwan es comença a poblar de xinesos durant el segle XVIII-XIX, especialment del sud de Fujian, de població de la cultura Minnan del sud de Fujian, de la zona del sud del riu Min. Això no és molt significatiu, són ètnicament xinesos, però sí que tenen aquesta identitat regional, per dir-ho així, del sud de Fujian. I de fet, Taiwan no va ser província xinesa fins al 1885, i ho va ser només durant 10 anys. Abans era part de la província de Fujian, era part d'una província xinesa, la illa de Taiwan, era part d'una província. I tenia un repoblament, per tant, hi ha una població, uns quants milions de xinesos que van emigrar al segle XVIII-XIX cap a Taiwan. Amb això només una remarca és que la historiografia nacionalista xinesa tendeix a dir que Taiwan ha estat eternament xinesa des de la dinastia Han, no sé, perquè hi ha un mapa, no sé què, molt bé. Però es testimon, el registre històric és clar al respecte. Els holandesos, quan arriben, per exemple, al sud de Taiwan, hi ha 3.000 xinesos aquí. Sí que hi havia alguns, però bàsicament eren pescadors, pirates, comerciants, que en el seu pas cap a Taiwan, cap al Japó, que tal, paraven per allà, però no era un cap establiment formal. Bé, per tant, no és una cosa molt rellevant, però sí que, diguem-ne, que ens parla d'una... Després parlarem una mica el tema identitari, però no és potser el més important. Sí que és més rellevant el fet que en el context del segle dels tractats desiguals i el segle, diguem-ne, de les humiliacions que rep l'imperi i la Xina, des de les guerres a l'opi, des del 1839 fins a la finalització de la Segona Guerra Mundial, el 1945, la Xina no para de perdre guerres. Una guerra de l'opi, una altra guerra de l'opi, i la primera que perd amb els asiàtics, que és amb l'imperi japonès. I el 1895 perd la guerra amb Japó,
una guerra que estava per allà, també Corea, i llavors l'imperi Qing, l'imperi xinès, cedeix Taiwan al Japó, en virtut dels tractats de Shimonoseki, per tant, Taiwan passa a ser de sobirania japonesa entre 1895 i 1945. Prèviament, durant una setmana, una mica més que les 8 segons que va haver la República Catalana, Taiwan va ser una república, la primera república asiàtica, una setmana, em sembla que va arribar a ser. Però, entre que van saber que en Xing els havien regalat o els havien cedit als japonesos, i van dir, doncs fem una república, i que van arribar els japonesos. I llavors es va acabar la broma i van dir, doncs sou japonesos. Va haver resistència al principi, però el Japó va integrar, diguem-ne, dintre de l'imperi de Taiwan, i ho va fer de manera menys violenta i molt més amable, podríem dir, comparativament amb Corea. I per això la memòria, els coreans són, és a dir, si hi ha un odi o hi ha un ressentiment històric molt difícil d'esborrar entre coreans i japonesos. En canvi, Taiwan, fins i tot, en funció de fenòmens posteriors, hi ha una certa romantització, podríem dir fins i tot, del període japonès. Però és cert que va haver resistències inicials i després, en certa mesura, el Japó, aquest Japó Meiji, que estava modernitzat, etc., va acabar amb les pestes endèmiques, va portar el ferrocarril, va industrialitzar, és a dir, va nipponitzar, això sí, és a dir, les elites, la gent sabia parlar japonès, i Minnan, la llengua regional. I als anys 30 fins i tot tenien representants a la dieta, al Parlament japonès, i es calcula uns 40.000 joves taiwanesos, si no vaig errat, potser per la memòria, però uns quants milers de joves taiwanesos formaven part de l'exèrcit japonès a la Segona Guerra Mundial i bàsicament atacant a la Xina. Tot això explico perquè és molt important, i això sí que té un efecte sobre el present, el retorn, quan acaba la Segona Guerra Mundial, i aquí és un dels punts de debat, diguem-ne, històric o diplomàtic o internacional, que és si realment a Yalta i a tots aquests acords en els quals s'estava dirimint com quedaria el món després de la Segona Guerra Mundial, s'havia pactat que Taiwan tornaria a la República de Xina, perquè no, hi ha qui ho posa en qüestió, que no estava tan clar, però el cas és que Chiang Kai-shek, el Kuomintang, la República de Xina es va avançar i va dir reprenem un cop marxar els japonesos, ens que tornem a ocupar Taiwan com a part de la República de Xina. Què va passar? Quan arriben les tropes... aquí avanço les coses que les expliqué després, això de l'Europa ho explico després. Quan arriba Chiang Kai-shek, quan les tropes, quan Japó perd la Segona Guerra Mundial i Chiang Kai-shek, el generalíssim, que era el nom que feia servir, ocupa un país, un territori, on la població no sap parlar mandarí, no sap parlar la llengua de la república, on la població, especialment les elites, han col·laborat amb els japonesos, no només han col·laborat, sinó han format part de l'exèrcit japonès. Per tant, eren entre suspectes, col·laboracionistes o traïdors, i així se'ls va tractar. Va haver una arribada del poder de la República de Xina, que tot i que hi ha imatges de la rebuda entusiasta dels taiwanesos, de tornem a ser xinesos, etc., al cap de poc temps això es comença a enverinar. També hi ha el problema que de seguida la Xina entra en guerra civil i per tant comencen a emportar-se arròs i menjar des de Taiwan cap al continent, no funciona l'electricitat, és a dir, tot és molt més caòtic que l'època japonesa. El cas és que hi ha uns problemes que generen que aquesta república de la Xina a Taiwan, que hi ho és des del 45, que ha creat la seva constitució i que tindrà aquesta continuïtat sota el lideratge de doncs hi hagi una revolta, i aquesta revolta es produeix el 28 de febrer del 1947, al cap de no arriba dos anys de l'arribada de l'exèrcit republicà a ocupar de nou i del govern republicà, i aquest incident, coneguts en xinès com Erpa, és una xaca ben popular que comença per una venedora de tabac, una anècdota, però provoca que al cap de poques setmanes hi ha entre 20 i 30 mil morts en la repressió que fa l'exèrcit republicà d'aquesta qüestió, i no només això, sinó que per dir-hi una continuïtat del que es coneix com el terror blanc, és a dir, que bàsicament la població local taiwanesa, les elites, aquells que eren des de directors d'escola, la ràdio, el que sigui, qualsevol que tenia alcaldes, o hi ha en general qualsevol que tenia algun tipus de preponderància, era considerat sospitosa, traïdora, etc., i perseguida, i qualsevol... Això va generar també una dinàmica de silenciament durant la dictadura, perquè el que apuntarem, veurem, és que quan es passava a partir del 49, quan comença quan arriba la República Popular de la Xina al poder, quan Mao triomfa i instaura un nou règim, i d'aquella República de Xina que va arribar a Taiwan com a part de la República de Xina,
els derrotats, els únics que queden, se'n van. Uns quants milers es queden a Birmània, fugen cap a, des de Sichuan, Yunnan, cap a Birmània. I és interessant, no és el nostre tema ara, però d'aquests que inicialment la CIA, etc., plantejava de fer un contraatac des de Birmània, els americans finalment els deixen tirats, i allà hi ha el germen del que coneixem després com el Triangle d'Or, de l'opi i de l'heroí, però és una altra història. L'altra qüestió és, la majoria, uns 2 milions, se'n van cap a Taiwan, els derrotats. L'exèrcit derrotat, el Kuomintang, l'exèrcit republicà, i les elites que els segueixen, que no volen estar sota el règim de la República Popular. I aquí és una pareja de guerra de Corea que apuntava, perquè quan es proclama a la tardor del 49 la República Popular de la Xina, Truman no la reconeix, però tampoc pensa fer res per defensar Taiwan. No fa cap moviment, i quan ja estan desclassificat document, no hi ha res, cap acció per dir ens hi posarem, ajudarem a defensar això. Però el 25 de juny del 45, ai del 49, el 50, perdó, el 1950, esclata la guerra de Corea. Esclata la guerra de Corea i això ho canvia tot. Perquè els Estats Units sí que se n'adona o decideix que Taiwan els és un portaavions necessari en la seva estratègia de defensa asiàtica i s'aixeca el que es diu el taló de bambú. És a dir, igual que hi ha el taló de ser asiàtic, allò europeu, i per tant és quan decideix posar-hi bases militars i defensar allò de qualsevol manera a un avenç soviètic, perquè en aquell moment encara la República Popular de Xina encara és està sota l'esfera soviètica. I de fet la guerra de Corea és una guerra entre Corea del Nord i Corea del Sud, però va ser també una guerra contra la ONU i el principal representant de l'ONU als Estats Units i Xina, i va enviar no formalment, no va participar, però va fer una mena de brigades internacionals, i van morir tant xinesos com coreans del Nord i del Sud junts. És a dir, va ser també una guerra proxy entre Estats Units i la Xina. D'alguna manera, a Corea, entre el 50 i 53, també s'hi va posar. El cas és que això deixa el secret de la bambú, aquesta guerra freda, per dir-ho així, i fa que persisteixin dues entitats polítiques, igual que hi ha dues Alemanyes, o hi havia dues Alemanyes i hi ha dues Corees, doncs hi ha dues Xines, i totes venen, a cadascú amb les seves especificitats, d'un paisatge semblant, que és la guerra freda. És l'òrbita d'influència de la Unió Soviètica o dels Estats Units. I això genera també dos passaports encara vigents, amb més o menys utilitat. Aquest, de fet, el de Taiwan, és un que es va reformar fa 2 anys, perquè fins fa 2 anys apareixia Republic of China, però per evitar, en part perquè els que governen no són molt partidaris de fer servir aquest nom, i en part perquè qüestionava confusions, jo ho sé, la meva dona és taiwanesa i un dia va estar a punt de perdre l'avió perquè havia una idea de fer entendre a la senyora de KLM que no necessitava un visat per anar a Taiwan perquè era taiwanesa, no, és de Xina, i fins que no vam aclarir el tema vam haver trucat no sé quants jocs a l'ambaixada gairebé. Bé, el cas és que hi ha dos passaports, hi ha el passaport de la República Popular, ara veurem quina utilitat i quina presència internacional tenen, però... I també ens parla que hi ha dues entitats polítiques que són a la pràctica de facto independents, és a dir, Taiwan, la República de Xina, té el seu exèrcit, té la seva moneda, té la seva constitució, que és la de 1946, aquesta que abans ha aparegut un guantet, més o menys reformada, però és la mateixa, 46-47, té el seu sistema econòmic, etc. L'altra cosa és el seu reconeixement internacional, que, és a dir, que per tant, no és molt acurat parlar dels independentistes taiwanesos, perquè de fet són independents, no serien que sobiranistes o contraris a la reunificació o no sé què, més, és un altre escenari. Bé, aquest triomf de la revolució comunista, del Partit Comunista, sobre el conjunt del territori xinès, que no s'acaba de complir a l'illa de Taiwan perquè Estats Units s'hi posa pel mig i ho defensa, finalment, genera que dels 23,5 milions, o 23 milions i mig de taiwanesos que hi hagi una mena durant moltes dècades, una mena molt clarament diferenciada, uns segments de població, aquí està estimat així, però segurament hi haurien estimacions diferents segons el moment, però hi ha una estimació de que un 84, 85, 80, no sé quant per cent són gent de la Pentilen, és a dir, gent de la terra d'allà, de la illa, que són, de fet, xinesos emigrats des de Fujian al segle, descendents de xinesos emigrats des de Fujian al 18-19, els que ja hi eren al 1945, els xinesos que ja hi eren, i l'altre és els Weishenren, que són els que arriben amb Chiang Kai-shek, amb l'exèrcit derrotat, que són més o menys uns 2 milions que arriben a Taiwan al 1949.
Com deia abans, a més, consideren a la resta els locals entre traïdors, suspectes o col·laboracionistes. I es produeix una mena d'estratificació clara i tot el que és el sistema polític oficial, tot el que és qualsevol càrrec que pugui tenir, només el poden ocupar la gent que ha vingut des del continent. I la gent local queda en una posició subalterna. També culturalment, la llei que, evidentment, es diu, per exemple, que la ciutat del món on es parla més clarament el mandarí no és Pequín, sinó que és Taipei, perquè a Pequín parlen el pequinès, que és una mena de forma local de parlar el mandarí, però a Taipei, perquè van arribar aquests Weishanen, aquesta gent de diferents parts de la Xina, arribaven un de Sichuan, l'altre de Fujian, l'altre de Yunnan, i no sé què parlar, havien de parlar una llengua franca, que era el mandarí. Bé, el cas és que es produeix aquesta fragmentació i la memòria de l'ERPA, d'aquesta matança i del terror, i després el fet que la dictadura militar de Chiang Kai-shek, del Kuomintang, que va durar fins al 87, fins al 1987, amb una certa relaxació als 80, però encara i no es va començar a legalitzar l'oposició, fa que hi hagi una bona part o una part de la població taiwanesa visqués sota aquesta dictadura militar en una posició alterna, la seva llengua estava prohibida, no tenien accés a qualsevol càrrec polític, etc. I generés una mena de malestar i també un trauma històric que també ha estat explotat pels anti-reunificació com un factor de commemoració i de legitimació de posicions contràries. Però el sentiment aquest de compte amb els que venen del continent, compte amb la Xina, perquè ens van massacrar el 47, vam estar en una situació de dictadura subalterns respecte als que venien de fora, i per tant això deixa una memòria històrica que explica que una part de la població taiwanesa tinc molta prevenció a una reunificació, perquè ja els hi ha passat una vegada i ja saben el que els hi va passar. Després hi ha importants minories ètniques que també en les posicions sobiranistes o contràries a la reunificació tendeixen a posar molt en a utilitzar com una forma per marcar que Taiwan és una societat amb una experiència històrica i una identitat diferencial. Evidentment, de minories ètniques també té la Xina, però no és altra. Bé, Taiwan llavors als anys 50-60 forma part d'aquests tigres asiàtics, es desenvolupa molt ràpid, sota aquest paraigua nord-americà, i perquè Estats Units no només hi posa defensa militar bases, sinó també ajut a la reforma agrària, al desenvolupament econòmic, i el Made in Taiwan, el que és el Made in China, l'ensemblatge, etc., als 60-70 s'esdevé molt potent. I en aquest moment, la política de la República Xina al respecte d'una possible reunificació és considerar que algun dia reconqueririen, és a dir, que els rebels eren els comunistes i que algun dia Taiwan reconqueriria el conjunt de la Xina, que eren uns bandits comunistes, i refusant qualsevol... I de fet, això que ara li fa tant de mal a la República Xina o Taiwan, que és de dir, o amb mi o amb ells, ja ho van començar a fer ells, és a dir, si tens relacions amb mi no els pots tenir amb ells. Això, diguem, ha tingut un efecte rebot i llavors ara ho fa servir, des del 71 ha fet servir la República Popular, si tens relacions diplomàtiques formals amb mi no les pots tenir amb la República Popular de la Xina. Això ho feia primer Taiwan amb... Bé, el cas és que aquí apareix l'altra guerra que deia que té alguna influència, que és la de Vietnam, perquè de cop, a l'any 70-71, Nixon, Kissinger saben que han perdut la guerra de Vietnam, no només al front, sinó també sobretot a casa, és a dir, no deixen d'arribar protestes, etc., i han de marxar d'alguna manera que frenin l'avenç soviètic. Al 70 hi ha els bombardejos brutals sobre Cambodja i Laos, etc. Bé, tot això, però una altra estratègia paral·lela per intentar destrossar-ho tot, diguem allò, és que, i també posar les precondicions i ajudar directament als Camers Rojos, és ajudar o entendre's amb la Xina perquè la Xina tanca relacions amb la Unió Soviètica. Sí, ja vaig acabar. I llavors hi ha aquesta entrada a la ONU que té a veure amb aquest context. Als Estats Units li interessa reconèixer la Xina i trobar a la Xina algú que defensi l'avenç soviètic, perquè la Xina és antisoviètica, a trencar la Unió Soviètica. Això porta que la República de Xina actualment tingui molt l'escàs reconeixement diplomàtic, 13 països, aquí hi ha imatges d'aquesta diplomàcia entre Nixon i etc. I als Estats Units aquí hi ha una altra de les patates calentes que deixa el passat sobre el present, és que als Estats Units llavors genera una situació ambigua, perquè d'una banda reconeix la República Popular de la Xina, pacta amb la República de la Xina que accepta que la Xina digui que només hi ha una sola Xina, però alhora també que es compromet a no
utilitzar la violència o les armes per reunificar-la, i crear una mena de model que el que seguirà en tots els països, que és unes relacions diplomàtiques informals amb una mena d'agències culturals econòmiques, oficines culturals i econòmiques, que fan que de fet Taiwan tingui relacions consulars, econòmiques i a nivell, per exemple, europeu, delegacions parlamentàries, aquest tipus de coses, que fa que hi hagi amb una mena de relacions semiformals, etc. Però llavors passen dues coses tant a la Xina com a Taiwan. A Taiwan hi ha una democratització, en part perquè és l'única manera pels factors que siguin. Hi ha un procés democràtic que s'inicia sobretot a partir del 87-88, quan s'aixeca la llei marcial, perquè fins aquell moment teòricament encara estaven, podríem dir, en guerra amb la Xina, i per tant s'acaba també aquesta fase dictatorial, comença una transició democràtica amb eleccions locals, eleccions parlamentàries, i fins que 1996 a les primeres eleccions presidencials. I aquí hi ha un moment complex, i a partir d'aquí també hi haurà alternança i l'aparició del Partit Progressiu Democràtic, que és aquest que defensa o que és contrari a la reunificació i que defensa, per dir-ho així, la perspectiva més aviat d'aquests pentilem, d'aquests que són locals i que no volen ser i que pensen que Taiwan és una societat distinta, que Taiwan hauria de canviar el nom i deixar de ser la República de Xina, etc. Això és un parc on hi ha totes les estades de Chiang Kai-shek, és a dir, s'acaba la dictadura, i en paral·lel a la Xina s'està obrint el comerç, s'està obrint el comerç internacional, la inversió, i Taiwan esdevé un dels principals inversors a la Xina. Bona part de la inversió internacional no la fan els americans ni els japonesos, sinó els xinesos de la diàspora, o els altres xinesos o les altres xines, i la principal és Taiwan, sobretot a Fujian, i això és fonamental per entendre que a partir dels 80, llavors, Taiwan, per una banda, obert portes, és possible viatjar de Taiwan a Xina i començar a invertir. Llavors s'obre una fase de negociacions, d'apertura i de perspectives positives en la relació entre Taiwan i Xina. Taiwan-Xina, la República Popular de la Xina està encantada de rebre la inversió taiwanesa, i etc. Es creen dues fundacions per negociar, entendre's i parlar de manera semiformal, semi també, i s'arriba, i una cosa que ara surt sovint en el discurs conflictiu o no, és el consens del 92. En aquestes discussions s'arriba un consens que és una mica el agree on disagree, que és estem d'acord que ja no som la Xina, però cadascú pensa que la Xina és una cosa diferent. Per uns és la República de la Xina i pels altres la República Popular de la Xina. Li donem un nom diferent, un govern diferent. Però estem d'acord que hi ha una sola Xina i que la Xina és tot, Taiwan i el continent. Llavors, bueno, amb això tira la pilota endavant i van fent créixer les relacions econòmiques. I per tant, comencen a ser possible enviar paquets o mercaderies directament. Al cap d'uns anys comença a ser possible viatjar a través de Hong Kong o de Macau, després comença a ser possible viatjar directament, i per tant es va coimplicant Taiwan. I llavors hi ha un moment important, que és l'elecció de Li Teng-hui de 1996, del primer president electe, perquè aquí Taiwan, la Xina canvia l'estratègia, o hi ha un gir després d'aquesta fase amigable inicial, que és que fa les primeres, a part dels conflictes que hi havia hagut abans a l'època de Mao, les primeres, diguem-ne, maniobres militars intimidatòries, perquè no està d'acord en que Taiwan pugui fer unes eleccions presidencials, perquè és una província i per tant no té cap dret a fer aquest tipus de... I llavors comença una política d'intentar influir, d'intentar... I això una mica acaba generant una mena d'efecte boomerang o tiro por la culata, és a dir, que genera fins i tot més encadronament per part de la població taiwanesa, que no volia, que no se sentia molt... Però en els primers 90 hi ha un cert entusiasme de recuperar els contactes, les famílies que es retroben, i per tant una dinàmica molt positiva, però les maniobres militars del 96 giren això, i a més fan que el propi líder del Kuomintang, el Partit Nacionalista Xinès, vagi derivant cada cop més cap a unes polítiques, per dir, sobiranistes, sobretot a partir d'un viatge als Estats Units que diu negociem molt bé, però d'estat a estat. Llavors aquí és on la cosa es comença a trencar, quan aquesta és des dels Estats Units. Llavors, entre el 2000 i el 2008 hi ha un govern d'aquest, una alternança política, el líder d'aquest partit acaba a la presó per corrupció, i entremig la Xina fa una llei d'unificació nacional que diu si algun dia Taiwan declara la independència o fa un gest explícit, envairem. Però ho fan per llei, per dir-ho així, com una mena de donar un avís, perquè el primer govern, diguem-ne, del Min Jintang, del Partit Progressista, era bastant, podríem dir, populista i retòric, i llavors, fins i tot als Estats Units no volia saber res, diu, no sé, ficar una aventura i us ho fareu, per tant,
Llavors hi ha un moment, ja vaig acabant, torna el partit, el Kuomintang, el Partit Nacionalista Xinès, torna al poder amb Ma Ying-jeou i amb un plantejament que és a dir, mantinguem l'estatu quo, mantinguem el modus vivendi i intensifiquem les relacions econòmiques. I aquí és important perquè es va cap a una intensificació molt forta que vagi com una mena de creació d'un mercat comú. És cert que els vincles econòmics són forts i per tant gairebé el 40% de les exportacions taiwaneses van al continent i per tant si un es fa mal l'altre també, etc. Llavors, això porta a que sobretot hi hagi un acord que és el 2013 per liberalitzar l'entrada de capital xinès a gairebé tots els sectors de l'economia taiwanesa. Això que voldria dir amb el potencial econòmic de la Xina vol dir que podria comprar televisions, ràdios, empreses, assegurances, tot. Llavors, això genera un efecte diguem-ne, de rebuig per una part de la població que porta una ocupació al Parlament per part del moviment jove, el moviment de Sunflowers, i això queda paralitzat. I en paral·lel, i ara sí que jo, perquè aquests són els fets que marquen més el fet, és a dir, aquesta via, que és una de les vies possibles de solució i que fins als 90, etcètera, i 2000, no, que és aquesta progressiva integració econòmica que es faci irreversible la coimplicació entre la Xina i Taiwan, té un moment de frenada el 2013 perquè es va molt lluny i llavors això es genera un efecte de rebuig per part de la població i el propi Kuomintang es frena. En paral·lel, el 2013, el triomf de Xi Jinping també ja és una cosa que ve una mica abans, el 2008-2009, la Xina està fent un gir autoritari, més podríem dir nacionalista, i també d'afirmació del Partit Comunista més ideològic, amb aquest massinisme històric, etc. Seria llarg d'explicar, però el cas és que canvia el discurs, per exemple, respecte a una identitat política i cultural normativa. És a dir, si les polítiques cap a les minories fins llavors havia estat de tolerància, etc., ara es va cap a l'assimilació, explícitament. Cal assimilar les minories a la cultura dominant de la modernitat, etc. Cal eliminar els excepcionalismes interns, com el cas de Hong Kong. Cal fer que Hong Kong s'integri dintre d'una entitat política superior de la Gran Badia i cal canviar l'estatu quo de Taiwan. És a dir, que no és una cosa que i de fet des del 2016, d'una manera continuada, hem parlat de les maniobres de Pelosi o les de la setmana passada, però des del 2016 no deixen d'haver incursions diàries d'avions i de vaixells al voltant de Taiwan, constantment, per recordar que allò forma part de, per engranar-se, el que sigui. Per tant, hi ha una, l'ofensiva militar comença a estar sobre la taula d'una manera clara a partir del 2016, diàriament van surten avions al voltant de Taiwan. Etc. Per tant, hi ha un canvi a la política xinesa evident i és potser el més determinant. I, per altra banda, la retòrica d'un país dos sistemes, de fet és una proposta que inicialment Deng Xiaoping va formular per Taiwan, per dir, a principis dels 80 va dir, integrem Taiwan i que segueixin sent capitalistes, nosaltres serem comunistes, no passa res, després això s'aplica, es negocia amb Thatcher el tema de Hong Kong, i llavors Hong Kong esdevé un model, que hi ha un model per dir, mireu taiwanesos que no heu de tenir por, perquè Hong Kong el respectem, Hong Kong fa la seva vida, hi ha les llibertats, però tot això es comença a fer malbé també en el moment en què, per una banda, la República Popular està empenyent i introduint canvis i els hongkonesos reaccionen i es produeix una sèrie de moviments, el primer del 2014 i finalment fins al això, el 2019, amb aquestes revoltes molt fortes al carrer que porten a una llei de seguretat nacional en què Hong Kong ja esdevé pràcticament una ciutat xinesa més. No hi ha excepció política, hi ha un control absolut de Pequín sobre Hong Kong i per tant, perquè ja els és igual com a model respecte a Taiwan. Fins llavors cuidaven molt i es contenien molt a Pequín en fer coses a Hong Kong perquè volien ensenyar-ho com a model. No tingueu por, ho respectem a Hong Kong, perquè realment saben que els taiwanesos no... I també saben que potser sense la via de la pressió militar els taiwanesos no es plegaran o no es voldran unificar i per això la posen sobre la taula. Bé, acabo. El 2016 triomfa una altra vegada el partit el Min Jintan amb un lideratge que no és tan populista, és una senyora que ha estudiat a la London School of Economics, que té una mica més de perfil, diguem-ne, i acabo ara sí amb un moment clau ara, que serà les eleccions al gener, amb un candidat que ja segur, que és el del Min Jintan, i dos candidats, i vull destacar un que és el possible, perquè això està passant ara, que és Terry Kou, que és el que era el líder de Foxconn, que és l'empresa taiwanesa, la més gran, una de les més grans que està a la Xina, que és la que fa tots els iPhones, iPads, etc. per als Estats Units, i l'empresa taiwanesa que té
una factoria sense el que té 200, tenia, perquè era per 200.000 treballadors, i és aquest empresari que sembla que es vol tornar a presentar com a candidat del partit, que és, perquè el comitè representa també els interessos de tota aquella economia taiwanesa que està implicada, i també d'aquella societat que se sent ètnicament propera. Però amb això acabo, no vull dir, després si cas, si cal. Bé, bona tarda a tots. És un plaer estar aquí parlant amb vosaltres i compartir una estoneta amb vosaltres, i compartir doncs, la ponència amb el professor Lle. Aviam, jo, la meva intenció, seré tot el breu que pugui, perquè m'interessa molt també poder dedicar un temps a rebre i esclarir qualsevol dubte, preguntes que pugui haver. Aviam, jo us volia parlar avui de l'estratègia internacional de Taiwan, és a dir, en altres paraules, de la política exterior o de les estratègies que Taiwan ha utilitzat per a projectar-se a l'exterior. Dins d'aquestes limitacions que el professor Lle doncs, ja ens explicava, no?, del fet que des del 1949 ha existit en diferents graus de representació, en diferents graus de presència internacional, el que és la República de Xina, sobretot doncs, des d'una posició més privilegiada fins al 1971, sobretot perquè era un estat membre de l'ONU, i no només un estat membre qualsevol, sinó un membre de l'ONU que a més era un dels 5 membres permanents del Consell de Seguretat. Cosa que canvia radicalment, no?, doncs, d'aquest context de càlculs estratègics de la diplomàcia triangular amb la guerra del Vietnam i el context de la separació o de l'allunyament sino-soviètic als anys 70, quan la República de Xina ja és exclosa de les Nacions Unides i clar, doncs això la deixa en un estatus internacional molt més precari, dins del qual doncs, ha hagut de teixir o ha hagut de traçar aquesta estratègia per si mateixa. Sobretot pel que fa a aquesta qüestió de les estratègies de Taiwan vers a la resta de la comunitat internacional, jo volia centrar-me sobretot en els factors que d'alguna forma la condicionen i la limiten, una mica per bé, amb la intenció de plantar una mica l'esquer d'acabar la presentació plantejant, jo us faig l'espoiler ara, però plantejant la pregunta de quin futur li espera a Taiwan, no? Que és la gran incògnita, i jo sempre els dic als meus estudiants, aquí veig que n'hi ha un parell, que no tenim la bola de vidre per veure què passarà, però bé, almenys coneixen la història i coneixen la trajectòria, doncs ens ajuda una mica a veure cap on pot anar la qüestió. Aviam, ja hem vist molt sobre el context històric de Taiwan i per tant doncs no m'hi centraré massa. Deixeu-me, això sí, aprofundir una mica sobre la importància de Taiwan en el context geopolític actual. Taiwan actualment és una peça clau en el trencaclosques geopolític de la regió, especialment des que el president Xi Jinping arriba al poder a la República Popular de Xina. El 2013, amb Xi Jinping, es consolida la idea i agafa molta força la idea que Taiwan ha de reintegrar-se a la Xina. I el Xi Jinping sembla disposat a fer-ho, si pot, sembla que per mitjans pacífics, però un cop més i reiteradament no han descartat la possibilitat de fer servir mitjans coercitius, és a dir, la força, si no hi ha cap altre rei. En aquest context actual de més tensió, no, en què l'Àsia Pacífic és sens dubte el teatre per excel·lència de la geopolítica actual, no? I d'alguna forma on es pot veure quines seran les tendències del món del futur. On hi tenim clarament una potència ja que no podem dir en ascens, sinó una potència
que ha consolidat un ascens a l'estatus de gran potència o superpotència, que és la Xina, i una potència consolidada amb molta presència des del final de la Segona Guerra Mundial, però que ara, amb aquest ascens de la Xina, no, veu aquesta posició, doncs, de la qual havia gaudit, la veu, si no en perill, com a mínim contestada, no, posada en qüestió per part de Pequín. Aleshores, en aquest context de gran tensió i de molta volatilitat potencial, Taiwan és una peça clau. I Taiwan té importància o molta importància per diferents qüestions. Si ens centrem en la geopolítica, principalment cal tenir en compte que Taiwan forma part de l'anomenada la primera cadena d'illes, no? Que en anglès es diu el First Island Chain, i això òbviament li dona una importància geoestratègica molt rellevant, no només pels Estats Units i com a aliat, malgrat que informal dels Estats Units, sinó també per la Xina, en aquesta estratègia o en aquesta voluntat que té la Xina de dominar el mar de la Xina Meridional, tenir el control de facto o tenir presència de facto a Taiwan li donaria un avantatge estratègic sens dubte molt important. La geopolítica, però, no és tot. Com dèiem, també hi ha el factor aquest històric, que per la Xina té molta importància, i amb aquest, doncs, nou context més nacionalista, de més assertivitat, en què la Xina de Xi Jinping ja es veu com una potència molt més capaç i molt més consolidada, doncs, clar, això també hi juga un element molt important. No? Hi ha una frase que ho il·lustra, això, que a mi m'agrada molt, que és quan la presidenta Tsai Ing-wen, que ara ens parlava el professor, arriba al poder el 2016, ella, clar, com que és un representant no del Kuomintang, sinó del DPP, que és un partit, doncs, més allunyat de les idees de la unificació, del que seria el retorn, bé, sí, la unificació amb la Xina. El Xi Jinping fa servir aquesta frase, i perdoneu els tons, de Didon Shangyao, no? Que tremolarà o es mourà el mar i tremolaran les muntanyes, o alguna cosa així. No? Això vol dir, doncs, que la Xina està disposada a fer servir la força, si convé, doncs, per posar Taiwan al seu lloc i retornar-la al lloc que segons Pequín li correspon, que és sota la sobirania xinesa. Taiwan també té una importància molt rellevant des del punt de vista econòmic, amb implicacions molt importants per a la seguretat, amb el tema dels semiconductors del que ara parlàvem, no? Això genera el fet que Taiwan sigui l'origen de 55-65, depèn una mica de les fonts, dels semiconductors d'alta qualitat que es produeixen al món, fa que molts estats, no només la Xina o els Estats Units, sinó molts d'altres, siguin dependents d'aquests productes. Això situa Taiwan enmig d'una interdependència complexa que de moment li juga a favor. I aquí parla, doncs, d'un escut de silicona que protegeix a Taiwan, no, gràcies a aquesta interdependència. I després, si em permeteu centrar-me un momentet amb els Estats Units, pels Estats Units, aliat fonamental de Taiwan, malgrat que, com ja hem dit, i manté només relacions de caràcter informal, perquè els Estats Units són el país que d'alguna forma formula primer que tot aquesta política d'una sola Xina, no? Amb aquesta ambigüetat calculada estratègica que li permet tenir relacions formals amb Pequín i alhora mantenir relacions informals amb Taiwan. Aleshores, bé, pels Estats Units, Taiwan té una importància capital des del punt de vista geopolític, però també no cal oblidar que en defendre i en protegir Taiwan, els Estats Units també s'hi juga el seu prestigi, la seva credibilitat a la regió, com aquesta potència que havia estat, o que fins ara és,
el principal garant de la seguretat de la regió, no? I que ha sabut teixir aquesta arquitectura de seguretat, aquesta xarxa d'aliances amb molts països de la regió, que fins ara doncs es manté com bàsicament l'estructura que encara determina quina forma té aquella part del món, no? aquell fragment del sistema internacional. En aquesta qüestió del prestigi i de la credibilitat, òbviament també hem de tenir en compte quines conseqüències podrien desencadenar-se del fet que es pogués percebre que els Estats Units no mantenen el seu compromís amb Taiwan, malgrat que aquest compromís sigui informal. Podem pensar molt ràpidament a estats que fins ara doncs, no tenen limitacions en les seves capacitats ofensives, com el Japó, podrien veure's tentats abandonar-les per doncs, suplir aquesta manca percebuda de seguretat a la regió davant d'una Xina doncs, més assertiva i amb el seu poder més consolidat. Corea del Sud, o fins i tot si pensem en estats, doncs, potències més de segon ordre, no? Com les Filipines, que d'alguna forma estan, no a l'òrbita, però més properes a les tesis dels Estats Units i dels seus aliats, podrien tenir o podrien sentir tendència o podrien veure una certa utilitat en fer el que es coneix com a bandwagon, no? Apuntar-se al carro de Xina com a potència doncs, que possiblement té més possibilitats de ser l'hegemon de la regió en un context en què els Estats Units doncs, d'alguna forma no honorin els seus compromisos. Bé, dins d'aquesta, o en el marc d'aquestes possibilitats tan limitades, o en el marc d'aquestes limitacions, al llarg de la història, òbviament, Taiwan ha anat teixint o ha anat mirant quina és la forma més eficaç o més adequada per projectar-se a la comunitat internacional, per mantenir relacions, per actuar com un estat independent, cosa que de facto és, malgrat que manqui aquest reconeixement formal o legal, no? Taiwan podríem dir que no és un estat o no és una entitat reconeguda com un subjecte de dret internacional legalment, però sí que ho és de facto. De fet, la República Popular mai no ha tingut sobirania de facto sobre Taiwan o sobre aquesta entitat. I aquesta estratègia internacional d'alguna forma ha reposat sobre diversos peus, no? Sobre diferents columnes. I que, esclar, cada govern, especialment des de que Taiwan esdevé una democràcia, no? Amb el president Li Teng-hui, amb en Chen, amb en Ma i ara amb la presidenta Tsai, cada presidència, cada partit ha anat modulant o ha anat teixint dins d'aquesta estructura, no? Dins d'aquestes columnes, l'estratègia que més li ha convingut. Aleshores, aquesta estratègia internacional de Taiwan, o la política exterior de Taiwan, ha reposat sobre els següents pilars. En primer lloc, i sempre amb l'objectiu, òbviament no hem de perdre de vista que l'objectiu és mantenir una certa presència internacional allà on sigui possible, no perdre presència també sempre que sigui possible, i doncs, mantenir l'estatus quo, mantenir una certa interacció, mantenir una certa rellevància dins del sistema de relacions internacionals, malgrat tots aquests factors que té. Aleshores, aquí hi ha qüestions, aquests principals pilars serien, en primer lloc, intentar mantenir, intentar cuidar els seus socis diplomàtics. Hem dit que la República de Xina, com a entitat política, és un estat de facto independent, amb molt poc reconeixement internacional. De fet, us porto aquí
algunes dades i alguns mapes. Fixeu-vos, aquest ho il·lustra molt bé. A dia d'avui, és a dir, abril del 23, aquests són els socis diplomàtics de Taiwan. Aquesta estratègia o aquests socis de Taiwan, doncs malauradament per Taipei s'han anat reduint en els darrers anys. Per exemple, doncs el 2018 Taipei va perdre com a aliat diplomàtic a la República del Salvador, a Burkina Faso, a la República Dominicana, el 2019 a Kiribati, el 21 a Nicaragua, que era el segon cop que canviava el reconeixement de la República Popular a la República de Xina, ara Nicaragua reconeix a la República Popular un altre cop, i molt recentment, justet al març d'aquest any, Hondures ha dit que oficialment passen a reconèixer a la República Popular. Per tant, com veieu, doncs bé, els països que de fet avui en dia tenen una ambaixada o relacions diplomàtiques formals amb Taiwan s'han anat reduint fins al punt doncs, que la principal d'aquests, o l'economia més notable o més desenvolupada o més gran entre aquests socis diplomàtics és la República del Paraguai avui en dia. En el passat havia estat Panamà, avui en dia un estat que reconeixia a la República Popular de la Xina. D'altra banda, i molt important en aquesta estratègia, seguir mantenint i augmentar en la mesura que sigui possible la seva xarxa de contactes informals arreu del món, òbviament amb els Estats Units, però també amb països que són molt importants per a Taiwan, com el Japó, Corea del Sud, Austràlia, la Índia, no? Dins d'aquesta xarxa doncs, de països aliats i que comparteixen estratègies, que comparteixen visions vers el futur geopolític i el futur de les relacions internacionals a la regió. També, i de forma molt rellevant, Taiwan ha intentat mantenir una certa vinculació, també un cop més, dins de les limitacions a les que ha de fer front, dins de la xarxa d'organitzacions internacionals ja establerta. Òbviament, això des de, a partir de l'any 71, quan Taiwan és expulsada de les Nacions Unides, això es complica enormement. Hi ha hagut intents més o menys seriosos, molt notablement durant la presidència de Chen Shui-bian, amb tocs molt populistes, també per intentar recuperar una certa presència a l'ONU, que òbviament fracassa. Taiwan, doncs, intenta mantenir dins d'aquesta xarxa o dins d'aquesta arquitectura o estructura d'organitzacions internacionals una certa presència, almenys allà on el requisit d'estatalitat o d'estatalitat reconeguda no sigui un requisit imprescindible. Per exemple, Taiwan participa de l'Organització Mundial del Comerç, no? No com a estat independent, sinó com a economia membre. De la mateixa forma participa del Fòrum Comercial de Cooperació de la, o sigui, del Fòrum de Cooperació d'Àsia-Pacífic o APEC. En el passat havia participat de l'Assemblea Mundial de la Salut, també, malgrat que també amb alguns fracassos. Per exemple, doncs ara recentment en el context de la Covid, Taiwan havia intentat recuperar una certa presència, una certa participació dins d'aquesta Assemblea Mundial de la Salut, en la qual no podia participar des del 2017, perquè la Xina bàsicament s'hi oposa, intenta limitar aquestes capacitats d'actuació i malauradament no se n'ha sortit. I Taiwan doncs, ha continuat sent exclosa de participar doncs, en aquest tipus de qüestió. També Taiwan ha buscat un cert tipus, una certa
via per participar en nous règims internacionals de nova creació, per exemple, doncs, l'acord comprensiu econòmic de l'Àsia i el Pacífic, que és una iniciativa en la qual hi participa també la Xina, i per tant doncs, la Xina fa una mica de gatekeeper, no? de guardià de l'accés, no? I que per tant és qui té d'alguna forma una paraula, doncs, si no l'última paraula, una paraula bastant influent a l'hora de decidir si la Xina pot participar. Bé, com us deia, potser no m'extenc gaire més aquí, el que sí que us volia dir és que doncs, aquestes estructures, o aquesta estratègia, cadascun d'aquestes presidències o d'aquests governs que hi ha hagut en l'etapa democràtica doncs, de la política taiwanesa, cada president les ha intentat jugar d'acord amb el que consideraven que eren els seus objectius principals. És obvi que durant els governs del Kuomintang, que és més proper, o tradicionalment ha estat més proper a les bones relacions amb la Xina, aquesta estratègia ha sigut una mica més fàcil, tot i que no direm que fàcil. Hi ha un exemple que ho il·lustra bé, això. Per exemple, coneixeu Wikileaks? Sí, que són aquells cables diplomàtics que es van filtrar, no? Hi ha un cable de Wikileaks del 2007, si no m'equivoco, que diu que aquest era el context, no, de la presidència de Ma Ying-jeou, del Kuomintang, que és una època doncs, en què les relacions entre la Xina continental i la Xina i la República de la Xina o Taiwan doncs estan en un estadi, en un context de més bona relació. Hi ha un cable de Wikileaks que diu que en aquell context el Panamà estava, o Panamà estava considerant deixar de reconèixer Taipei i doncs, passar el seu reconeixement formal a Pequín, a la República de Xina, a la República Popular, que és una cosa que després va acabar passant. I en aquell context el cable recull que és la pròpia Beijing, no? És la pròpia Pequín que diu a Panamà, doncs millor no fer aquest moviment ara, deixem-lo per més endavant, perquè Pequín tampoc vol posar en perill aquest context de més bones relacions, no? de més aquest context positiu, podríem dir, perquè doni la sensació doncs, que Pequín està activament perseguint o intentant doncs, d'alguna forma limitar l'accés o limitar tota presència diplomàtica o totes les relacions diplomàtiques de Taiwan. No? És a dir, fins i tot en aquell context hi continua havent una corda, però podríem dir que Taiwan, que Pequín en certs contextos, quan governa el Kuomintang, l'apreta una mica menys. No? La presidenta Tsai Ing-wen s'ha trobat en un context molt més polaritzat, molt més difícil, no? Doncs amb Xi Jinping a la presidència a la Xina. També la primera part de la seva presidència coincideix amb la de Donald Trump, no? I amb unes certes tendències per l'unilateralisme, i bé, doncs, tot això influeix, no?, que aquesta presidenta hagi hagut de tractar doncs, en un context una mica menys friendly, podríem dir, no? Una mica menys amigable. Mireu, deixeu-me passar als factors que condicionen una mica o limiten aquesta estratègia internacional, perquè hi ha un error en el que no hauríem de caure, i és que quan preguntem als taiwanesos com se senten, no? Si se senten taiwanesos o si se senten xinesos, veiem que aquesta qüestió de la identitat, aquest gràfic que veieu aquí abarca dades fins al desembre del 2022, per tant és bastant recent, sobretot per influència de la població més jove, veiem que molta de la població de Taiwan s'identifica principalment com a taiwanesa, no? En segon lloc, amb un 30 i tant per cent, 32,9 que teniu aquí,
tant taiwanès com xinès, i finalment la identitat únicament xinesa doncs, ha anat baixant, no, en els darrers anys, des dels anys 90, fins a situar-se al voltant d'un 3%. Aleshores, aquí hi ha factors domèstics en primer lloc, no, que limiten o que d'alguna forma donen forma a aquesta estratègia internacional de Taiwan. El que passa que mirant únicament a la identitat podríem dur-nos a l'error de pensar que això es tradueix directament en una voluntat taiwanesa d'actuar o de fer moviments que consolidin doncs la seva sobirania de facto, no? I el que veiem, si més no, és que els taiwanesos, si els hi preguntem, disculpeu, que us ho busco aquí, si preguntem als taiwanesos què prefereixen respecte de l'estatus polític de l'illa, és a dir, en un espectre entre unificació i independència, passant per independència consolidada, passant per diversos estadis o diverses formes o diversos colors de l'statu quo, veiem que sí, hi ha una certa... hi ha un percentatge de la població, mireu, ho veureu aquí molt més clar. Aquesta gràfica que veieu aquí agrupa també la mitjana, no? d'entre l'any 94 i el 2022. Només un 2% de la població es mostra partidària a la unificació amb la Xina el més aviat possible. Si anem a l'altra banda de l'espectre, si anem a l'altre límit, diguéssim, no? És a dir, qui és partidari de la independència com més aviat possible, també veiem que el suport és més aviat mínim, només un 5,2% dels taiwanesos s'hi mostren partidaris, i que el gruix de les preferències dels taiwanesos oscil·len, no, entre aquestes diverses opcions dintre de l'estatus quo, no? Estatus quo tirant cap a la unificació, tirant cap a la independència, o estatus quo una mica més ambigu, decidint més endavant o fins i tot no arribant a decidir mai, no? Aleshores, això, que a simple cop d'ull pot semblar una mica contradictori amb el que hem vist de les preferències, té una lectura molt òbvia, que és que els taiwanesos en la seva política domèstica són molt pragmàtics, no? I tenen una visió molt pragmàtica. Ells són conscients, òbviament, que qualsevol posició o qualsevol iniciativa que arrisqui o que posi en perill l'statu quo pot posar en perill, doncs, no només el seu benestar, no només la seva independència de facto, sinó també doncs, tots els avenços que com a societat han anat aconseguint al llarg d'aquestes últimes 7 dècades, però sobretot des de que Taiwan consolida la seva democràcia. No? Fixeu-vos aquí, això reflecteix un altre estudi que el du a terme la Universitat de Duke. Sí, vaig acabant. Sí. I aquí fixeu-vos, no? També preguntant als taiwanesos per la seva preferència, ells diuen, si nosaltres estiguéssim segurs que la Xina no reaccionarà de forma violenta, no? Que la Xina no atacarà, preferiríem la independència, no? Avançar cap a la independència de facto. Però, sabent que la Xina reaccionarà de forma que pot posar en perill aquests avenços, no, econòmics, socials, polítics, etc., aquesta preferència, no, per avançar o per fer un moviment que destorbi aquest statu quo tan delicat baixa significativament per situar-se aproximadament en el 40%, molt per sota de la meitat de la població. Això ens indica, no, aquesta visió doncs, pragmàtica, aquesta mirada pragmàtica
que tenen els taiwanesos envers el seu sistema o envers quines opcions verdaderament val la pena emprendre. No? Veiem que d'una banda rebutgen l'opció de la unificació, òbviament com que Hong Kong és el mirall, no? Això que dèiem, l'opció de reintegrar-se o d'integrar-se, millor dit, a la Xina, sota aquesta noció, sota aquest paraigües d'un país, dos sistemes, no és atractiu, perquè, bé, la tendència de Hong Kong indica quin podria ser el camí a seguir, cosa que indica que minvaria, no?, la qualitat democràtica que s'ha assolit a Taiwan. I d'altra banda, doncs, ningú està d'acord, o gairebé ningú està d'acord, en emprendre accions unilaterals que podrien tenir conseqüències desastroses. No? O sigui, això tot ens apunta a aquesta noció, doncs, que l'equilibri, l'statu quo, és molt delicat i potencialment molt fràgil. Més enllà de factors domèstics, hi ha també factors internacionals que condicionen aquestes estratègies internacionals, i amb això ja acabo. La més òbvia de totes és que, com que la Xina exigeix el respecte al One China Principle, o la política del principi d'una sola Xina, de moment, doncs, això suposa un topall molt obvi, més enllà del qual, doncs, per molta estratègia internacional que Taiwan tingui, no es pot passar d'aquí. Es pot jugar dins de les diferents interpretacions, no? Allò que dèiem del consens del 92, dins d'aquest principi o dins d'aquesta noció d'una sola Xina, però això és quelcom, doncs, que no es pot superar, i que d'alguna forma, doncs, delimita quin és el terreny de joc o el marc d'actuació. Òbviament, l'economia o el pes econòmic, el pes polític que té la Xina continental, predisposa molts països a estar totalment d'acord o a estar d'acord o a mostrar-se partidaris d'aquesta noció d'una sola Xina, no? Per no enfrontar-se a Pequín. També hi ha el factor, i que no hem de perdre de vista, que el com que era molt obvi durant la presidència de Chiang Kai-shek, però que potser avui en dia ens passa una mica per alt, i és que malgrat els Estats Units es parla d'un cert, perdoneu si no és un mot ortodox aquest, però es parla una mica de recalibratge, no? Recalibrating la noció americana del principi d'una sola Xina, tot fa pensar que els Estats Units no donarien suport a Taiwan si el que desestabilitzés l'estatus quo fos una aventura taiwanesa, no una invasió per part de Xina, que aleshores sí que hi ha un consens en què els Estats Units segurament donarien suport a Taiwan, no?, per aquells compromisos que ara dèiem. Però clar, això també suposa un topall o una limitació important. Fixeu-vos aquí que hi ha un altre estudi d'opinió que ho il·lustra bé, això, no? Preguntant als taiwanesos sobre la visita de Pelosi, això varia una mica segons les simpaties de partit, però la majoria de taiwanesos consideren que aquella visita innecessàriament va situar Taiwan en una posició de més vulnerabilitat. I doncs això, dins d'aquesta visió pragmàtica, ens fa pensar que la preferència va cap a l'estatus quo, va cap a intentar, doncs, millorar les relacions econòmiques, no fer accions gaire estridents que desestabilitzin l'estatus quo i anar mantenint-lo, doncs, perpetuant-lo en el temps, tant allà, tant en el futur com es pugui, no? Tants anys com es pugui. I això acaba amb aquella reflexió que ja us plantejava, no? Quin escenari ens deixa això? Doncs, com jo els dic als estudiants, no tenim la bola de vidre,
però tot fa pensar doncs, que bé, almenys de moment, tant els taiwanesos com els xinesos com els Estats Units, fent un càlcul racional de què hi ha a guanyar i què hi ha a perdre, totes les opcions apunten cap a aquest status quo. I doncs això sembla, o almenys des del meu parer, que podria ser una mica, almenys a curt termini, a mitjà llarg termini, Déu dirà, però que aquest és una mica doncs, l'escenari que es planteja de cara a un futur immediat. Perdoneu si m'he allargat una mica, jo ho deixo aquí i doncs encantat de respondre les vostres preguntes. Muchas gracias.